sí. Què? Ara comptaré fins a 5. Ah, sí? Sí, mira. 1, 2, 4... No, així no. Ai, espera, torno a començar. 1, 2, 5... No. Ai, no, espera. 1, 2, 4, 3... No, així no. 5, 3, 2... No, ai, has d'aprendre a comptar. Sí, ja ho sé. Mira, 3, 2... No, així no. Oh. Una, dues, 3 i 4 són les potes de la vaca. Després de l'over el 2, les orelles del meu gos. Quatre i 3 i 2 i 1, el coet puja amunt. Si ja has après a comptar, compta 5 dits de la mà. Dit 1, dit 2, dit 3, dit 4, dit 5. Dit 1, dit 2, dit 3, dit 4, dit 5.